Consisteix en que el generador produeix l'energia que fa que aquestes aspes donin la volta. Aquest treball està fet amb material totalment reutilitzat que es pot utilitzar moltes més vegades i ens hem esforçat molt per aconseguir. Aquí tenim un ventilador que està fet 100% amb materials reciclats. Això és un generador que transporta l'electricitat a través d'uns cables que fa que es mogui la... Ens ha agradat molt aquest projecte perquè ens hem divertit molt i al ser materials totalment reciclats, doncs... Diu això, eh? Molt reciclats i no ho ha passat. Perquè aquí hem fet un forat, aquí també hem fet un forat i així passa per aquí. I aquí està el motor amb els cables. Això és la placa on el podem engegar i on el podem parar i aquí podem fer la velocitat, sí, molt ràpid o molt bé. Aquí hi ha un generador que porta per uns cables que són els receptors i arriba a un model i arriba a un model.